Derrota del Club Hoquei Palafrugell davant la visita del Noia Freixenet d'aquest dissabte. El partit corresponent a la 23a jornada d'Hoquei Lliga va finalitzar amb un 4-6. Els de Sant Sadurní d'Anoia es van avançar al marcador al minut 8 amb una jugada entre Aleix Esteller i Pol Manrubia, jugador que va inaugurar el marcador. Al minut 14, Sergi Canet va veure una blava. Roc Pujades, però, no va aconseguir transformar la directa. Qui sí ho va fer al mateix minut va ser Borja Ramon després d'una blava a Adrià Ballart, posant l'empat a 1 a l'electrònic. I de nou, al minut 14, un gol de Xavi Costa tornava a avançar el Noia. La desena falta dels visitants va arribar al minut 19 i amb aquesta Borja Ramon va tornar a empatar el partit. Sergi Canet, anotant el seu 20è gol de la temporada, va aconseguir capgirar el marcador i que el Palafrugell marxés al descans per davant amb un 3-2. A la represa, Kako Šeskin va veure la quarta blava de la temporada, per la qual cosa la jornada vinent no podrà jugar contra el Girona. Pol Manrubia no va transformar la directa. Segons més tard, Xavi Costa va empatar el partit de nou amb el seu segon gol de la nit, seguit també d'un segon gol de Manrubia que tornava a avançar els de Ferran López per un 3-4. Acte seguit, el Noia va arribar a la 15a falta. En aquesta ocasió, el xut de Borja va anar al pal. El capità dels de la capital del Cava va ser qui va fer el 5è i Joan Gelmà va retallar distàncies amb el seu primer gol amb la samarreta blanc-i-negra. I a 5 minuts del final, amb un marcador de 4-5, penal pel Noia. Lino va aturar el xut de Costa i de nou el porter va ser protagonista al minut 46, quan els àrbitres van xiular la desena del Palafrugell. El xut de Jordi Ferrer va acabar entrant a porteria, sentenciant el partit amb el 4-6 final. Les sensacions no són positives avui perquè penso que el partit ha sigut un altre a part del resultat. Penso que la primera part ha estat molt bé, hem estat jugant, hem estat dins del partit, la segona part també, i fins i tot pensava que faltaven 15 minuts i estàvem dins del partit, però bueno, penso que ara en calent hi ha hagut decisions que ens han fet anar, que ens han girat el resultat ells mateixos, aquestes decisions, i això ens ha costat anar a remolc contra un grandíssim equip, que ja ho dèiem abans de començar, que jugar contra el Noia de tu a tu és molt complicat. Sabíem que era una pista molt complicada, un rival que treballa molt bé els partits i que aquesta temporada està molt fi en molts aspectes, i penso que han fet un partit nosaltres molt complet, tant en defensa com en atac, i penso que hem controlat moltes vegades el temps del partit i el que necessitàvem en cada moment. Aquest resultat allunya el Noia del Palafrugell a la classificació. Abans del partit els separava un punt i ara els de Sant Sadurní són setens amb 33 punts i els de Palafrugell novens amb 29. Jugar contra el Noia sempre és complicat, més que res pel ritme que porten, jugadors veterans que tenen, joves que pugen, superbons que tenen, i nosaltres hem de fer la nostra feina. Sí que estem en una zona tranquil·la, zona bona, però la nostra lliga són partits que venen ara com el Girona, i els partits aquests són els que hem d'intentar tirar endavant. La setmana vinent es tornaran a enfrontar a un rival directe, el Girona, que té un punt més que els de Xavi Garcia.